Parlament de Catalunya, per una amplíssima majoria, va aprovar la proposta de pacte fiscal i va mandatar el president de la Generalitat a obrir una negociació amb el govern de l'Estat espanyol i vàrem preparar una reunió per aquesta negociació que calia obrir, que simplement proposàvem obrir. Negociació i diàleg deuen ser coses bastant pròximes, no?, en els seus termes, i per tant aquest era el plantejament, era el mandat que tenia el president de la Generalitat, d'acord amb el Parlament de Catalunya, d'acord amb els grups polítics que havien donat suport a la proposta de pacte fiscal, i se'n va anar a Madrid el 20 de setembre a dialogar, a intentar obrir una negociació, no a plantejar cap imposició.